Ara vull fer memòria d'aquells fets decisius i importants. Ja fa temps que passaren i potser algú tinga oblidat. Repassaré la història de qui fora el més brau musulmà que gosara enfrontar-se a les tropes del gran rei cristià. Sense plors, sense eufòria, contaré per què es va rebel·lar, incomplint aquell pacte que es firmara al pou d'Alcalà. Al-Arrach era d'ací i amava el seu país, cada serra, cada vall del seu país, cada fulla, cada gra, el barranc de l'infern, la font d'en gel i la lluna insigne d'Alà. Que magnífica imatge, els seus ulls eren gotes de mar i sa pell pura argila, bruna i cuita baix el sol d'Alacant. Realitzar un gran viatge per diversos països distants, enriquint-se de vida, de cultura, saviesa i bondat. Inaudit el viratge, posar requet la seua heretat, redoblant la collita en les terres abans de secar. Al-Arrach era d'ací i amava el seu país, cada serra, cada vall del seu país, cada fulla,